Hola, em dic Joao i us presentaré del llibre de la Sara Pegues i l'esquelet desmanegat. L'autor és la Gisela Pou i la col·lecció és de la Sopa de Lletres. Bé, es trata de que la Tomasa Pocatrasa, la millor amiga de la Sara Pegues, ha desmanegat l'esquelet i la Sara fa tot el que pot per ajudar-la. I la Fiona Fastigosa està desesperada perquè ha perdut el seu anell i culpa a tothom de ser-ne el lladre. La Sara es castigava injustament, però ella no es dona per vençuda. I Intenta resoldre el misteri del misteri de l'anell i l'esquelet que no es vol aguantar dret. Bé, us recomano aquest llibre, està en la biblioteca de l'escola d'Escaldes-Engordany i us recomano molt aquest llibre.